marcial lluitaré jo en busca de pau. Portaré en la bandera jo la calavera cruel, per així indicar bé que mai no pararé fins a la fi i així aconseguir el planeta en pau. Potser que la vida jo perdré, però fidel haig de ser. És l'any 2977. A la Terra, la ciència s'ha desenvolupat de tal manera que s'utilitzen robots perquè s'encarreguin de la producció agrícola i de la destil·lació de licors en plantacions muntades a planetes propers. Tot el que han de fer els homes és transportar aquests productes a la Terra. Aquí la flota especial de transport número 7. Ens estan atacant unes naus no identificades. El capità Harlow. Un objecte arriba d'espais desconeguts. Continua acostant-se a la Terra sense canviar de rumb. Que no és una estela o una cosa així? Naus espacials no identificades van atacar una flota de transport quan sortia del planeta número 7. A tota màquina! Un senyal al radar. Hi ha una esquadra ràpida 300.000 quilòmetres més endavant. És força gran i el cuirassat està equipat amb plaques metàl·liques blindades. Posa-la en pantalla, de pressa. D'acord. No és una nau de transport. No n'havia vist mai cap d'aquesta mena. Tothom en posició de combat. És una emergència de primer ordre. Oh, és terrible! S'ha fet mal. Per què s'amoïna? Igualment no ens el menjarem, no? Sí, però val la pena de cuidar-lo mentre sigui... Prou, no és el moment oportú, és una emergència. Curi'l! A 200.000 quilòmetres. Continua l'aproximació. És a 190.000 quilòmetres. És una velocitat terrible. A 180.000. 10 graus a babord. 10 graus a babord. Ells també avancen. Ens han captat. La distància, 100.000, 95.000... Foc horitzontal. 3 salves. Ajusteu l'angle de foc a 5 mil·límetres. Munteu la torreta 20 graus i mig cap a la dreta. Capità d'artilleria, té l'enemic a la vista? Sí, el tinc ben enfocat. L'enemic comença a disparar. Foc! L'energia dret s'acosta cap a la nau enemiga. Ja ho tenim. Falten 3 segons. Els tocarà al vell mig.
Ja està fet! Si no és la nau de combat de les forces de seguretat, Potser són invasors de l'espai. de l'espai, Kai, digui. i l'objecte volador? Un moment. És massa gran perquè sigui una nau espacial, però tampoc és un meteorit. Si manté aquesta òrbita, s'estavellarà contra la Terra. Hem de fer-hi alguna cosa, pare. Què? Que han destruït la flota de transport? Sí, senyor. Han tallat les comunicacions, senyor. Estic segur que ha estat el capità Harlock. Com? Que escrigui una carta en Harlock? Ja saps que és el teu tutor. He de parlar amb ell d'algunes coses referents al teu futur. No, no puc fer això. Digue'm per què no pots. L'executarien. Sé que el busca la llei. Tot i així l'has d'escriure. No, no l'escriuré. És la directora qui t'ho mana. Ja saps què et passarà si desobeeixes, oi que sí? Harlock. No puc escriure la carta. Què deu ser aquella esfera negra? Penso el mateix que tu. Sí, oi que sí? Sí. Estic preparada per qualsevol mena de càstig. Però, per favor, no em faci venir en Harlock aquí. Molt bé, tu mateixa. Mira, tinc tant d'efecte que no et puc castigar massa severament. A veure, què et semblaria fregar el terra de la capella? Hi estàs d'acord? Doncs sí, només això. Sí, de tota manera, vés a buscar l'aigua a la font del barranc. A la font del barranc? Sí, perquè l'aigua de la font és la més neta, Tami. Hauràs de començar demà a les 6 del matí. Sembla força contenta amb la feina, oi que sí? Aviat se'n penedirà, ja veurà. Això espero. Cal que vingui en Harlock.
brut! L'he fregat molt bé. L'havies de deixar brillant, Tami. Vinga, escorre més la velleta i frega amb totes les teves forces. Vull que deixis el terra com un mirall. Sí, senyora. Ja he acabat per fi. Que bé que no he hagut de fer venir en Harlock. Oh, no! No hi ha dret, nois. Que no heu vist que acabo de fregar el terra? Val més que et queixis a l'encarregada, si vols. Ha estat ella que ens ha fet venir aquí a resar-se. Anem-se'n. Potser ho ha fet expressament perquè em rendeixi i escrigui la carta. Però no cediré mai. És ben obstinada. Ja veurà com deixarà la veieta quan es faci de nit. Estàs bé, Tami? Oh, Harlock! Harlock! Porta'm a l'espai amb tu. Vull anar-me'n d'aquí, sisplau, Harlock. No et puc portar a bord d'una nau pirata. Per què no? Doncs perquè el teu pare m'ho va demanar. Oh, de debò? El teu pare era el meu millor amic. I va viatjar amb mi per l'espai. Però ell volia que tu t'estiguessis a la Terra. Ben segura. A la mare Terra. El meu pare. M'entens ara, Tami? El Quirit et vol matar. Vés-te'n tan de pressa com puguis. No tinguis por, Tami. Ves? Tami, tens un cor tan gran que no t'hi cap dins. Però has de viure amb els ocells i les flors. I estic decidit a protegir aquesta terra per tu, ni que sigui arriscant la meva vida. Què passa? Què ve a fer aquí en aquesta hora de la nit? Demà vaig a llevar a les 5 del matí per anar a jugar al golf, sap? Miri això, per favor. Una altra vegada.
Aquest objecte xocarà contra la Terra si no se l'intercepta a temps. Segons el còmput que va fer l'Observatori Astronòmic Nacional, sembla que l'objecte quedarà destruït quan entri a l'atmosfera. És molt precipitat arribar a la conclusió de que es tracta d'un meteorit. Què vol dir? Imagini's que a l'espai exterior hi ha uns humanoides que ens han enviat aquest objecte. Això podria tenir relació amb els casos dels astrònoms assassinats a tota la Terra. Un altre cop, i li diré una cosa, no hi ha cap humanoide enlloc, treguis-ho del cap. Tu ho ha fet el capità Harlock, entesos? Em temo que s'equivoca. Ah? Vostè és en Harlock? Sí, sóc en Harlock. Vaja. El doctor Daiba té tota la raó. L'objecte misteriós no és un meteorit. Em sembla que té relació amb Masoni. Què és això de Masoni? Doncs jo diria que es tracta d'un grup d'humanoides que intenten envair la Terra. Comprenc. Escolti, tot això em sembla una història inventada per cobrir els seus crims, jove. Per què no deixa de jugar al golf i dirigeix la seva atenció a l'objecte misteriós? Li dic que Masoni vol atacar la Terra! T'has escapat per un pèl, Harlock. Oh! Quin descans! Així no haurem de lluitar amb ell! Va ser un... Maleït siguis, Harlock. Què fem ara? Ens acostarem tant com puguem i intentarem torpedinar-lo. Serà un miracle si aconseguim fer-lo esclatar. Ara sí que he acabat. Ja era hora. M'han dit que continues negant-hi, oi? Per què no cooperes amb nosaltres? Vinga, contesta, Tami. No. Ets tan tossuda com en Harlock. A veure, és una ocarina, oi que sí? Et deu agradar molt tocar-la, no? Doncs mira. Vull que facis venir en Harlock, això és tot. Voldrà més que facis el que et diuen. Per torpedinar! En posició per torpedinar! Oh! Caram, no puc manejar-lo? Quina reacció magnètica més forta! Engegueu el motor del coet auxiliar a tota potència. Ens retirem! Aquesta cosa repel·leix fins i tot el torpede espacial. Què pot ser? Què passarà a la Terra? Li he promès que protegiria i defensaria la Terra.
Què li ha passat a la Tavi? I aquesta esfera monstruosa què és? D'on ve? Algunes d'aquestes preguntes trobaran la resposta al proper capítol de El Capità Harlow. Si viatjar en l'espai avui, en la gran nau espacial, us pot semblar potser un plaer boig i juvenil. Podreu veure i contemplar 1000 paisatges i un gran sens fi de visions que us induiran més enllà del bé i del mal. No dubteu, veniu, puig mai més no podreu oblidar-ho ja. Entre milers d'estrelles lluny, un somni ideal viure podreu. はるか未知の宇宙から飛んできた黒い球体。その謎の正体を調べていたダイバ博士はマゾーンに消された。地球人に紛れ込んでいるマゾーンとは、宇宙海賊キャプテンハーロック、髪のように燃える女をお楽しみに。